Per crear un compte FTP primer accedim al nostre SW panel. Un cop dins, busquem el nom del servei a gestionar en el cercador superior i accedim al seu dashboard. Seleccionem gestions sobre el servei, gestió d'FTP. Aquí premem sobre crear compte. Seguidament omplim les dades, nom d'usuari, descripció i contrasenya. També podrem definir permisos per a aquest compte FTP. Seleccionem el directori on tindrà accés el nostre usuari FTP. Finalment premem sobre crear compte FTP. Per connectar-nos amb aquest compte s'ha de fer el servidor FTP assignat al servei d'hosting.